nunca vi televisión porque es muy fome. Yo prefería estudiar y hasta leer. Jo preferia estudiar a leer, diu la cançó aquesta. Trio unes cançons, jo a vegades, que això no no les escolto. Te l'has triat tu, reina? Només vaig escoltar televisió. És d'uns nens de Xile que tenen un programa infantil i canten aquesta cançó, però dels anys, no sé, 60 o 70. Ara ja deuen ser pares de família. O no. avis. O potser, sí, o potser, no sé, treballen, no sé, vés a saber. El cas és que aquesta setmana vinc molt nerviosa, Anna. Per què? Sí, estic tan nerviosa que he trigat 2 minuts amb 36 segons a venir des de la Pedrera fins als estudis de Catalunya Ràdio. Això computa com a rècord olímpic o no? Mira, llàstima que ja no tenim en línia l'Òscar, però diria que no, No? I si em poso un dorsal que guardo d'una cursa que vaig fer a Cervera, tampoc, vols dir? Jo diria, Eli, però no n'estic segura, que tampoc. I és més, hauria d'estar homologat aquest rècord pel Comitè Olímpic Internacional, que a hores d'ara té altra feina. Ja. Aquests també se l'agafen en paper de fumar, dels Jocs Olímpics. Però tot això, per què estàs tan nerviosa? No, perquè he vist una cosa a la tele, nena, que m'ha fet esfereir. Avui, a Iala, equip, senyor tècnic Enric, que posa músiques, països catalans, us porta un document únic, una cosa que fa posar la pell de gallina, un d'aquells moments de la tele de vergonya aliena, de mama por, de caca als calçotets. Mama por. Sí, ja sabíem que la tele a l'estiu podia ser molt i molt dolenta, però això que han fet no té nom. El que sentireu a continuació és el tret de sortida que el programa de la Rosa Quintana, que és aquesta senyora que es presenta als estudis de Telecinco mitja hora abans de començar el programa, no sé si t'has assabentat, però li parlen del que han de fer i no sap mai res de què va la cosa. No. Tens col·laboradors li diuen sí, perquè Mariano Rajoy és president, encara no s'ha assabentat, ella, pobreta meva, sí. Que ets animal. Doncs aquesta pobreta meva posa antecedents, perquè no haguem de trucar als serveis d'emergència mèdica. Resulta que aquesta gent del programa AR, que es diu AR, Anna Rosa, tenen poca feina. Bé, ja es nota només mirant el programa, gaire currat no està. I com que havien de justificar el sou, es van inventar una manera original de donar pas al programa d'estiu, que també es diu AR, Anna Rosa. No li han canviat ni el nom? No li han canviat ni el nom, no. Però és que és més això estupenda. Són retallades i la resta són tonteries. No, home, perquè t'has d'escarrassar amb un guionista. I quina ha estat aquesta manera tan original de donar pas a la temporada d'estiu? Doncs han fet 5 videoclips amb 5 cançons de musicals versionades per l'ocasió i cantades per la gent de l'equip. Econòmic. Sí. Us en posaré només una, que tampoc vull que us comencin a sagnar les orelles. Molta atenció a la versió de Dancing Queen del musical Mamma Mia, que eren els ABBA, en aquest cas tonejada com a Morning Queen, que vol dir reina dels matins. Que ben trobat. Sí. Interpreten Cristina Tàrrega i Maria Martín Blázquez, o Marisa Martín Blázquez, una senyora que fa premsa del cor i que coneixen a casa seva a l'hora de sopar. Ja veuràs, ja. Tienes 2 meses para salir. M'agradaria, Eli, que fessis una descripció de la cara que està fent l'Enric en aquest moment. Jo crec que està a punt de deixar anar la primera papilla. Que sí, Enric, fill meu? No, fes un esforç, respira fondo i tot cap dins una altra vegada. No estan les coses per llançar res. No et posarem colònia al front perquè no et mereixis. Sí, no és veritat. Bé, atenció a la lletra, Si vaig a no traduir perquè això no té traducció, però sí a reinterpretar, parafrasejar. Exacte. Diu, tienes 2 meses para salir... Que això ho fa la Cristina Tàrrega, que ja parla així de normal, ja saps. Tienes 2 meses para salir, no me digas que vas a dormir. Home, la rima està ben trobada. Sí, home, i tant. No m'onegaràs. Totalment assonant i consonant i tot el que li vulguis trobar, Tienes 2 meses, vull dir, tal com estan les coses... 2 mesos de programa, no? Vol dir? 2 mesos de festa, ella, l'Anna Rosa, que se'n va. Llavors és com 2 mesos que t'estaràs gratant la panxa al sofà, que sí, Anna Rosa? No me digues que vas a dormir, No me digues que vas a dormir. Hombre, que ella té feina a casa, que té 2 bessons, l'Anna Rosa. És veritat. Els va parir amb 63 anys, em sembla. Amb 75, crec. Sí, que sí. Doncs no te quedes dormint tot el dia, que fotràs aquí quilos i tornaràs al mes de setembre, filla, que hauran de treure els envans de Telecinco perquè passis, saps? Només diu això, la lletra? Aquí es queda? Aquesta profunditat literària? Sí. I després afegeix, deja el trabajo aparte, olvida el titular, música y a bailar, que dius, quin gran periodista.
Molt bé. Olvidant el titular durant 2 mesos, eh? Vull dir, això és de periodista de raça, Et diré una cosa. Sí. Pots fer totes les crítiques que vulguis, eh? Sí. Però jo no m'atreviria mai a fer un musical amb la gent de l'equip. És a dir, ole tu, saps? Que sí? Atenció, ole tu. T'arrisques que t'enfonsin a la misèria més absoluta. I tant, i tant. Clar, és molt arriscat. Sí. Doncs mira, no només estaven aquestes persones cantant-li això, és que a mi la Cristina Tàrrega em fa com mitja por, eh? Tu imagina't ara No ets mateix. l'única. Cristina Tàrrega, en una discoteca, a les fosques, i de cop s'encenen els llums i te la trobes, pum, aquí Discoteca, davant. ja 5:45 del matí. Sí, after hours, Sonen lentes. Sí. D'agarrar, i de cop notes una cosa que t'arramba el que vindria a ser la retaguardia. I és Cristina Tàrrega. Bé, doncs escolteu el segon tall, ja veureu, ja. Se ha levantado un calor mortal. Hoy nos tenemos que desnudar. Lejos del paparazzi, cambia manga por tanga, vamos a disfrutar. La rima entre manga i tanga Sí, és meravellós, eh? m'acaba d'ensorrar el cap de setmana. Sí. Estate al tanto amb el que diu Cristina Tàrrega, eh? Si has notado un calor mortal, hoy nos tenemos que desnudar. No animem a Cristina Tàrrega a anar amb pilotes pel carrer, eh? Perquè no cal. No caldria. No cal que perquè l'animem. ja vestida, ja tira enrere. Tu imagina't si es treu la braga faja. I això de lejos de los paparazzi, cambia manga por tanga, vamos a disfrutar. Sí, senyor. Què et sembla? Lejos del paparazzi, que vol dir Ana Rosa, amaga't, perquè es veu que a la resta de l'estat espanyol li interessa molt la vida d'aquesta senyora, saps? Ja li agradaria a Gustavo Adolfo Bécquer haver escrit coses d'aquesta profunditat, Per favor. Jo crec que a vegades, abans d'anar a dormir, en lloc de llegir a Martí Pol, hauria de llegir coses d'aquestes. I estaria molt més sembrada intel·lectualment. Sí, però dormiries pitjor. Sí, o no, eh? Vull dir, també ho hem de provar, que hi ha gent que viu molt feliç dins de la ignorància i la tonteria. Bé, la rúbrica d'aquesta cançó la posen amb la tornada. No té pèrdua. Atenció. Uah. Això és el que a casa meva en diuen un orgue de grills, eh? Sí. Diu, si ti no serà igual, you are the morning queen. Aquí posen ja la taxa en anglès, que això vol dir que són gent que han llegit. Hoy tu cuerpo es un polvorín. Això no ho he pillat encara, del cuerpo que és un polvorín. Un aplaudiment. Però, sí, per favor. No, un moment. Ja està. Ja en teniu prou, eh? Bé, aconsellar a la gent de l'equip d'Ana Rosa Quintana que per favor s'apuntin a classes de cant O que vagin directament per un altre camí, que no tingui res a veure. Los chicos del coro s'estan rasgant les vestidures ara mateix. Què és esto? Uau. Sí, amb tot això et deus estar demanant... Hoy tu cuerpo es un polvorín. Sí, un polvorín. Jo també dormiré malament avui, eh? Sin ti no serà igual, you are the morning queen, hoy tu cuerpo es un polvorín. És meravellós, eh? Ana Rosa Quintana amb el cuerpo en polvorín, amb pilotes i amb tanga, també, eh? Aquí ho has d'administrar tot d'aquesta manera. I qui fa de morning queen a l'estiu? Doncs mira, És a dir, qui substitueix? havia estat en el seu dia la Carmen Alcaide, que és aquesta noia, que és de València, saps? Ai, Sí. Doncs això mateix. Es veu que en una temporada en van tenir prou. Va dir, Alcaide, vete al debate de Gran Hermano, que allà fas més patxoques, saps què vull dir? I aquest any presenta una mossa que té una piga a la cara, que també a casa seu la coneixen a l'hora de sopar, i el fill del Joaquim Prats, que també es diu Joaquim Prats. Ah, la morning queen és el Joaquim Prats. És el Joaquim Prats, veig que ho vas pillant, És el morning king, no? Que té les mateixes síl·labes, ho podien haver adaptat, trobo. Doncs sí, però clar, no els hi demanis tant d'anglès, eh? Vull dir, ells van mirar el diccionari, van traduir, Google Traducción, saps? I van mirar allà. Traducción. I ja està, es van quedar tan a gust, eh? I a part d'aquesta versió estiuenca d'AR, i amb tots els missatges filosòfics que desprèn aquesta cançó, tot l'equip, etc. Què més ens porta, Espineda? Doncs si la setmana passada vam fer un repasset a les coses que no hauríem d'haver vist a l'estiu, avui us porto un document que d'entrada us posarà nostàlgics, eh? Ah, bé. Sí. Segurament que molts de vosaltres ja no recordeu que això que sentirem fa 20 anys es feia a la tele. És normal, sí, 20 anys. Trobo que aquesta setmana estem mirant molt 20 anys enrere. Els Jocs Olímpics, el concert de Girona de diumenge... Saps què passa? Sí. Que estem en època de mal rotllo i llavors la gent se'n recorda de temps passats que sempre han estat millors, eh? Tens que sí? raó. De què estic parlant jo ara? Doncs de l'agenda televisiva. No, ostres! Sí, recordeu que 3 cops al dia ens feien una agenda on sabríem què ens farien al matí, tarda, vespre i nit? Això era als 90. Això era als 90, No sí era senyora. abans? Era abans, però es nota encara es feia. Ara ja no es fa perquè el teletext de fer molt de mal, però era una cosa que anava a la mar de bé. Atenció, aquesta agenda de televisió espanyola que ens avança la programació de tarda d'un dia d'estiu de l'any 1995. Esta tarde en temporada de cine veremos Doble Clave, las vicisitudes y tribulaciones familiares de un padre y sus 2 hijos con una constructora.
Luego la serie de intriga se ha escrito un crimen. Un agente secreto amigo de Jessica le hace una extraña confidencia. Esta tarde, en Verano Maca la Azul... idea. Molt maca, eh? I a més Ja és que hi som, perquè no ens fas l'agenda del que faran aquest cap de setmana? Ah, doncs sí, no en tinc cap mena de problema, eh? Atenció. Vinga. Posi'm una música, nostre senyor Enric. Nostre senyor Enric. Sí. Bona tarda. Aquest cap de setmana Televisió Espanyola no ha hagut de pensar gaire. Enguany ha pogut encadenar la transmissió del Tour de França amb els Jocs Olímpics. Però entre tanta explosió esportiva no es poden perdre demà dissabte a les 2 del migdia. A la 2, Tendido Cero, un programa cultural molt maco on ensenyen a pelar bous per després fer-te'n un bon bistec. Si els nostres telespectadors tenen fills i són més de mirar Clan TV, el canal infantil de Televisió Espanyola, no caldrà que canviïn de canal quan la canalla s'adormi. La gent de Clan ha pensat en tot i a les 2 de la matinada ofereixen cinema amb la pel·lícula Nacida Salvaje. Una noia francesa ve de vacances a la costa catalana als anys 70 i no es depila. Però això és salvaje. Això és una pel·li porca. Ah, t'ho has inventat. Sí, totalment. Per fer baixar l'alegria de la pel·lícula, també a Clan TV, a 3:45 de la matinada, Cuéntame cómo pasó. No, encara no han matat a Imanol Arias. Sí, jo també penso que és immortal. I a la nostra, a TV3, dissabte a la tarda, podreu veure la pel·lícula Deslliga't. Una dona juga amb els seus fills a indis i vaquers i la canalla, que no tenen cap idea bona, la lliguen a una cadira per fer-li tortures vàries. Això també t'ho has inventat. Sí, totalment. No va d'això, la pel·lícula. No, m'ho he inventat tot. Ja. Al vespre arriba el marit de treballar i al veure el panorama, bé, no dic res més perquè faig un spoiler, però penseu que la pel·li es diu Deslliga't. I fes que el marit no li digui... Bé, diumenge a la tarda TV3 ofereix una pel·lícula que porta per títol La noia atrevida. És la mateixa senyora de Deslliga't que ha aconseguit treure's els liams i ara vol fer servir les cordes amb el seu marit per fer porcades. I el marit li diu... Perdó, no t'he spoiler, Pensi que la pel·li es diu La meva noia atrevida, Sí. Ves que el marit no li digui... És igual. I per acabar, diumenge a la tarda també a TV3 el programa Just for Laughs. Oh, que ens agrada! No us el Molt. perdeu. Són uns senyors d'altres països que fan bromes pel carrer a la gent i fa pixar de riure. Gràcies, Pineda. A vos.